Bon dia. El Partit Popular ha aconseguit el 32,18% dels vots menorquins al Consell. Això són 4 punts més que les passades eleccions. Amb aquest resultat, Àgueda Reynés, nombre 3 a la llista, repeteix com a diputada al Congrés. La segona força més votada ha estat la coalició formada per Podem, Esquerra i Més. Han aconseguit el 30% dels vots, 4 punts més que fa 6 mesos. Mantenen els dos diputats, entre ells Mae de la Concha. El PSOE és la tercera força més votada a l'illa, han incrementat en un punt i mig els vots, han aconseguit un 19% dels sufragis. I pel que fa al Senat, la popular Juana Francis Pons Vila ha guanyat amb el 33% dels vots. El Partit Popular ha guanyat també les eleccions a Menorca. Pel que fa als resultats obtinguts al Congrés, 13.120 electors han votat al PP, són 1.200 més que les eleccions del 20 de desembre. La coalició Podem, Esquerra Unida i Més és la segona força a l'illa. Amb 12.246 vots obtenen 2 diputats, els mateixos que Podem en els comicis passats. Finalment, els socialistes guanyen 380 vots i continuen sent la tercera força a l'illa. Ciutadans ha perdut 300 electors i el candidat de Menorca queda fora del Congrés. Respecte al Senat, tot i que al principi del recompte de vots el resultat entre el Partit Popular i Units Podem Més era ajustat, finalment Juana Francis Pons Vila repeteix com a senadora popular amb 1.200 vots més que la candidata de la coalició d'esquerres. Satisfacció amb els resultats obtinguts. Tenint en compte que eren tots contra el PP i que hi havia 3 partits coaligats per llevar el senador del Partit Popular, doncs sí, crec que és un resultat, 3 punts de diferència i més de 1.000 vots, tenint en compte els nombres que estem xerrant a Menorca, jo crec que és un resultat prou bo i la veritat és que estic molt satisfeta. La cap de llista d'Units Podem Més reconeix la derrota, però insisteix que cal seguir treballant i apostar per un projecte d'esquerres. Jo el valoro com un fracàs. Evidentment, si mos hi presentàvem era per guanyar, però bueno, la ciutadania ha votat i els resultats són els que són. Crec que fa falta fer una reflexió de per què no hem estat capaços d'engrescar a la gent. Jo crec que era un bon projecte, que és un bon projecte, per tant s'ha de seguir fent feina. Així, Juana Francis Pons Vila es converteix en la primera senadora menorquina que ha revalidat per tercera vegada aquest càrrec.